Bona tarda, doncs mira, mireu, aquest tros, vorera, estava totalment aixecada. Nosaltres, quan hem arribat aquí, de fet, a diversos punts d'aquest barri de Badalona, passa això. Què passa quan hi ha una vorera mig aixecada? Doncs que molta gent hi cau, per exemple, la gent gran, i fa, com ho esteu veient, que per molt que s'avisi a l'Ajuntament, doncs no hi ha manera que això ho arreglin. Per això un grup de veïns d'aquest barri de Pomar, una brigada d'unes 5 persones, va decidir posar-hi remei. El Miguel. Miguel, bona tarda. Molt bona tarda. Tu ets un dels integrants d'aquesta brigada. Això fa temps que passava, això fa un any que estava així, un any, Sí, la petició està feta fa un any. En aquest carrer justament hi havia dos punts, aquí al principi i al final. Al final la vam reparar fa qüestió de mes i mig, aproximadament, i quedava pendent aquesta, que era la menys urgent, però clar, després d'un any s'ha d'abordar aquest problema. Clar, la pregunta és clara. Com pot ser, vale, que una ciutat com Badalona, l'Ajuntament, tu avisis i no hi hagi manera de que això ho arreglin? Doncs aviam, aquí nosaltres sempre passem diàriament, i quan dic nosaltres dic jo, tinc un contacte directe amb el coordinador, el David, que realment sí que fa les gestions i les passa, però sembla ser que hi ha una muralla burocràtica, burocràtica, vull entendre, i a partir dels tècnics sí que no donen el permís o tenen altres coses a fer a Badalona, perquè Badalona és una ciutat molt gran, i no arriba, aquestes peticions de Pomar no arriben aquí. Això fa que molts veïns ara us truquin, us enviïn missatges, o siguin, ep, davant de casa meva hi ha alguna cosa que està malament. Clar, però vosaltres hem de dir que ni tu, ni el Rafa, ni altres sou en aquest cas operaris, teniu la vostra feina totalment diferent. Sí, no, per res. Per exemple, el Rafa és cuiner de cuina japonesa, no? I el que sí que tenim són ganes de viure bé, de que el veïnat de Pomar tingui el barri digne, que estigui també en seguretat, perquè això no és un tema estètic, això ho estem fent nosaltres per un tema de seguretat, ja sigui pels nens, pels veïns de molta edat o qualsevol persona que passi per Pomar, no? Que vegin un barri no estèticament bonic, sinó segur. Clar, anem a explicar-ho. Ara mateix, vosaltres aquí, el que heu fet és, totalment les voreres estaven aixecades, quan hem vingut fa 20 minuts, ara vosaltres ho deixareu totalment pla, Sí, hem de dir que, com tu has ben dit, nosaltres no ens dediquem a això. Nosaltres el que fem és una primera reparació de manteniment temporal, i ho preparem perquè estigui segur i vingui després l'Ajuntament amb una brigada i ho arreglin d'una manera molt més professional i vistosament estigui millor. A quants punts del barri heu actuat ja? Doncs concretament a 10 punts. 10 punts? Sí, o sigui, 10 punts el que és al terra, el que és a les voreres. Hem fet bancs, hem fet bon posicionament de papereres, hem retirat trossos de papereres que s'havien retirat malament i hi havia ferros en forma de punxa. Hem fet una miqueta de tot. Deixa'm parlar amb el Rafa, de seguida torno tu, Miguel. Rafa, bona tarda, que et veig aquí enfeinat, Bona tarda. Bueno, bona tarda. Escolta, tu, clar, tu ets cuiner de cuina japonesa, què fas aquí? Perquè a mi em diuen de fer això, jo no sabria per on començar. Home, n'hi ha una cosa que és suposo que filosofia, el que és el Japó, la gent que viu en els seus barris ja tenen la filosofia de cuidar els mateixos, de lo que... perquè és com casa, on tu vius, t'agrada tindre-ho tot net, tot ordenat, doncs també quan surts al carrer o quan tens el teu barri, doncs que estigui tot el millor possible. I escolta, això què? T'agrada, no t'agrada? O sigui, passes una estona que potser no ho pensaves mai? No, bueno, fas braços, fas cames, o sigui, és una cosa que... Mira, per apuntar-me al gym, ideal, eh? Clar, mira el que m'estalvio al mes. I a més, sobretot és això, el feedback amb els veïns, que també som persones que ens hem criat aquí tota la vida i ens coneixem, som com una gran família. Llavors, quan veus que gent gran o gent sobretot amb mobilitat reduïda, cadires de rodes i tal, poden circular bé i que no passa cap problema, doncs això també és un feedback que s'agraeix. Rafa, gràcies i bona feina. Res, gràcies. I deixa'm anar corrents una altra vegada al Miguel, perquè clar, el que li vull preguntar és... no sé si teniu plantejat altres feines ja més importants per al barri. Allà, en principi, la nostra tasca m'encantaria que no fos necessària. O sigui, nosaltres no demanem ni cap ajut, ni demanem tenir notorietat, ni res. Nosaltres estem fent una tasca en una absència que tenim ara dintre del barri. El que volem és que totes les necessitats que té el barri les cobreixi l'Ajuntament. I que nosaltres no faci falta la nostra presència, això és el que tenim. Per sort, a Pomar, a data d'ara, hem reparat el més urgent i queden 4 coses. I ara ens centrarem al Nadal en fer coses més d'oci, de cara a la canalla i gent gran.
Volent. Miquel, gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs una tasca que ho podeu veure, fan aquests veïns al barri, aquesta brigada, la gent els truca i, per exemple, aquesta tarda ja quedarà reparada aquesta vorera que estava en mal estat, sens dubte. És una feina que hauria de fer l'Ajuntament, però com no la fa, són els ciutadans que la tiren endavant.